En el darrer mes, el nom d'Helena Homa ha estat en boca de molts dels mitjans esportius, tant catalans com espanyols. Per què? Doncs perquè l'atleta recenca va anunciar ara fa gairebé un mes que es desvinculava del club gironí, on havia estat gairebé 5 temporades, l'Uni Girona, per començar un nou camí amb l'Encino Lugo. Amb l'últim quart hem aconseguit parlar amb ella sobre això i sobre moltes altres coses. Fa bastants dies, no, que ets protagonista, per dir-ho així, dels mitjans esportius, perquè vas anunciar fa una miqueta menys d'un mes, que et desvinculaves de l'Espart Girona per apostar per l'Encino. Explica'ns una miqueta el procés i sobretot el motiu d'aquest canvi. És una cosa que ja em rondava pel cap, la veritat. Ja portava molt temps a Girona, gairebé 5 anys, i després de la lesió que vaig patir l'any passat, creia que era un bon moment per fer-ho. Em va sortir una molt bona oportunitat i vaig decidir marxar perquè crec que era la millor opció. Potser si hagués trobat una altra opció m'hagués plantejat quedar-me fins a final de temporada a Girona, però les coses es van donar així. Crec que he pres una gran decisió i no m'arrepenteixo ara mateix. Durant la temporada 17-18 també va haver-hi uns mesos, no, que crec que vas estar cedida, si no m'equivoco, al Cadí la Seu. Els motius, clar, t'anava a preguntar, són els mateixos, però no, perquè clar, la lesió ha estat aquest any, la temporada passada, per què? Per què vas fer el canvi en aquest cas? Just també va coincidir que vaig estar unes setmanes de baixa, no va arribar ni al mes, però vaig sortir com d'una petita lesió. També teníem un equip en el que tenir minuts era molt complicat. Llavors em va venir el director tècnic de Girona i em va dir que hi havia aquesta possibilitat. I clar, quan a mi m'ho va transmetre va ser vale, per l'any que ve ja veurem. I em diu no, és per ara, perquè vaig acabar la temporada. I va ser, crec que un dimecres, i dijous ja estava amb el cotxe ple cap a la Seu. I tampoc m'arrepenteixo d'haver estat allà, m'ho vaig passar superbé, vaig aprendre, i una cosa molt important que va ser agafar més confiança i més minuts a la Lliga. Creus que per aquest motiu també has decidit apostar ara per l'Encino? Sí, sens dubte. Ja, com he dit, portava molt de temps a Girona i vulguis o no, compartir pista amb jugadores de tant talent, per una part sí que m'ha ajudat molt, perquè crec que des que vaig arribar he millorat moltíssim, però està clar que els minuts potser no els tenia igual que els puc tenir aquí. Llavors, vaig decidir marxar per també trobar-me un altre cop com jo era, agafar més confiança, perquè, vulguis o no, després de la lesió, encara que vagi jugant una mica, necessitava sentir-me diferent. Com tu comentes, has passat bastant temps a Girona. De fet, en una entrevista amb el Diari de Girona vas comentar que vas arribar al club sent gairebé una nena, no? Amb les idees molt poc clares, però que tot i així t'has sentit com a casa i t'has sentit molt estimada. És així? O sigui, com descriuries tu els teus anys per l'Uni? Sí, com vaig dir, és que vaig arribar tenint 18, que just aquell any feia 19, perdó, que just feia els 20, i jo venia d'un Copa Catalunya, mai havia jugat a una lliga semiprofessional ni professional, i clar, plantar-me ja amb jugadores de nivell mundial, perquè tenia companyes que havien estat a la WNBA o que havien jugat fins i tot unes Olimpiades, no? Dius, jolín, on estic, saps? Llavors, com vaig arribar amb 19 anys, me'n vaig gairebé amb 24, llavors tots aquests anys m'han servit per créixer i conèixer grans persones. De fet, com aquest carinyo que dius, crec que és bastant recíproc, no? Perquè el director esportiu de l'Espart Girona, el Pere Puig, va comentar que tot i la lesió que vas patir,
t'havies acabat guanyant l'estima de tothom. Llavors, tu t'has sentit bé sempre amb l'estaf i la direcció del Club Gironí? O sigui, t'han acompanyat a la teva decisió de marxar cap a l'Encino? T'ho han posat complicat? Com ha anat? Sí, des del primer moment ho van entendre. Òbviament, per una part, no volien que marxés, no? Perquè també portava molt de temps i el moment també de la temporada en el que ho vaig fer doncs, era una miqueta complicat, però bueno, també vaig rebre molts missatges de l'afició i tots deien que tingués molt bona sort, que feia bé a marxar i que ens tornaríem a veure per Fontellau. Llavors jo, per part meva, em sento molt estimada per part del club, de l'afició sobretot, i bueno, estic molt agraïda per això. A l'Uni, per això, com hem comentat abans, no tot han estat moments bons, no? Sobretot aquesta lesió de lligaments que a sobre et va afectar com a moltes estructures. Com vas encarar-ho? Bueno, va arribar en un moment en el que tampoc no és que estigués en el meu millor moment. Llavors, doncs, la lesió, en el moment que me la vaig fer, va ser com, vale, m'he trencat alguna cosa i ho vaig agafar positivament. Jo sempre sóc una persona que intenta buscar el lloc positiu, no?, de les coses. I sí que és cert que poc després va arribar el coronavirus i bueno, va fer que tot anés una miqueta més tard, però jo crec que em vaig lesionar en el millor moment que ho podia fer dintre de la meva carrera, perquè estava en un moment que estava mentalment no estava bé, que és això, que no tampoc estava en el meu millor moment, que potser hi ha jugadors, no?, que es lesionen en el seu millor moment i és més dur. Llavors, doncs, a mi em va agafar en un moment que crec que mentalment m'ha vingut bé, no?, veure tot aquest procés de la lesió, m'agafar forces i també doncs, el tema aquest del coronavirus, que per una part malament, però l'altra bé perquè m'ha fet doncs, no trobar a faltar el bàsquet, perquè com no hi havia, doncs m'ha anat bé. Bueno, una de les poques persones que crec que pot dir això. Sí. Ara sí, una pregunta una mica més personal. Ara que has marxat de Girona, què és el que més trobes a faltar del club? A veure, del club jo diria que en si tota la gent, no?, amb la que he compartit i a la que deixes, jo crec que és una de les coses que més trobo a faltar. Òbviament la ciutat m'agradava molt, però crec que el que trobo més a faltar és a la gent que he deixat allà. Ara seguirem una mica amb això personal cap a Lugo, diguéssim, però esportivament parlant, ara amb l'Encino esteu fent molt bona temporada, menys els dos últims partits que no han acabat d'anar molt bé. Aneu sisenes a la classificació, està bé. Com veus l'equip, tu? O sigui, quines sensacions tens? Bueno, jo personalment estic molt contenta d'estar aquí. A més, abans de venir ja veia que bueno, tenien un gran equip, ja no a nivell de talent individual, sinó també un grup humà molt maco, i també és una de les coses que em va fer venir aquí. Sí que és cert que, òbviament, no és un equip com l'Uni Girona, no?, que potser està a la primera línia de la classificació, però és un equip que pot competir contra qualsevol equip. Sí que és cert que bueno, els dos partits aquests que hem perdut, l'últim contra Girona, vam estar moments en el que les vam passar, bueno, els hi vam fer passar mala estona. Llavors jo crec que som un equip que vale, podem competir contra tothom, diríem, perquè els hi podem posar contra la paret, no?, com qui diu, però bueno, que estarem lluitant per entrar a play-off. I així més personalment, el canvi aquest de Girona a Lugo, per dir-ho així, com va anar? Et va costar molt? Et sents còmode ara? T'ho han posat fàcil les de l'equip? Me l'han posat super fàcil, o sigui, no m'esperava que fos així. Sí que és cert que quan canvies d'equip o vas a un lloc nou sempre tens aquesta por, no?, de saber com anirà, però des del primer moment em vaig sentir superbé.
ja et dic, ara mateix mentalment estic molt bé, no? En el sentit de, bueno, companyes noves, un ambient diferent i que em va molt bé. I a nivell de joc, doncs, a poc em vaig trobant com a jugadora, com jo era abans, i bueno, a poc, doncs, anar cap amunt i anar creixent. Ara em canvio una mica, diguéssim, de preguntes perquè et preguntaré pel 3x3, que no hem parlat encara. Si no m'equivoco, va jugar-ne 3, no? Amb les seus a Múrcia, Gijón i Madrid, i en les 3 van portar-te a victòria. Llavors, com recordes aquesta experiència? Com és la modalitat 3x3? Quins punts forts té la competició? Sí, fa 2 estius vam jugar a la lliga d'Herbalife, que com bé has dit eren les 3 ciutats, més després la final a Barcelona, que per sort la vam també guanyar. Bueno, tenia un equip que la veritat que bueno, ho feien bastant bé, a part ja ens coneixíem totes i tot era molt més fàcil. I bueno, com a modalitat del bàsquet a mi m'agrada molt. Personalment crec que a mi és que m'agrada molt. Des de petita que jo me'n recordo que era infantil, que ja tenia el meu equip amb les que jugava a la GET. De fet, l'altre dia que vull entrevistar a la Regi, doncs amb ella també anava a molts 3x3 i bueno, des de petita és una modalitat que m'agrada molt. Crec que a mi personalment m'afavoreix perquè és un joc molt ràpid i molt agressiu. Llavors, doncs, bueno, és una cosa que a poc està creixent. Ara aquest any ja serà una modalitat olímpica i bueno, que a nivell nacional, amb tema selecció espanyola, doncs, que també està creixent. Llavors, doncs, jo crec que dintre d'uns anys ja estarà consolidat i bueno, a qualsevol persona que li agradi una miqueta més aquest joc freestyle, una miqueta més de carrer, li agradarà molt el 3x3. O sigui, tu què creus que t'aporta de nou la modalitat 3x3 que no tingui el 5x5, no? El típic 5x5 de sempre? Doncs una miqueta el joc lliure, no? El poder fer el que tu vulguis sense tenir un entrenador que potser et digui has de jugar això, has de jugar o altre i que també doncs, el tema d'agressivitat permeten molt i és una cosa que a mi m'agrada, no? L'anar dura i el tema de que, bueno, si falles una canasta has de canviar ràpid el xip perquè ràpid has d'anar a defensar, no? I aquest joc m'agrada. Bueno, des de l'últim quart, no sé si ho vas veure, els vam demanar als nostres seguidors i a les nostres seguidores que et preguntarien si poguessin, no? I bueno, jo he recollit 4 o 5 preguntes, si et sembla bé te les faig. Perfecte. A veure, en primer lloc, la Bertucci pregunta quins són els teus o les teves referents en el món del bàsquet. Doncs, a veure, des de sempre, ben petita, he tingut molt present, bueno, des que vaig començar, perquè és això, no? Que quan creixes o ets molt petita no veus que les noies juguin. Llavors jo quan vaig començar a jugar a bàsquet tenia molt present el meu germà i no sabia que les noies es podien dedicar a això. Llavors en aquell moment des de petita sempre m'ha agradat molt el Pau Gasol. Bueno, de fet el Marc també m'agrada molt i els tinc molt de referents, però sí et dic que a nivell femení que tingui la Laia Palau, el poder haver compartit amb ella pista, bueno, per mi ha sigut un plaer i també m'agrada molt l'Alba Torrents. També vaig tenir l'oportunitat doncs, de poder compartir moments amb ella i bueno, en el moment de la lesió, no? El fet de que bueno, tot vagi així lentament i de retrobar-se com a jugadora, la veritat que em va donar uns consells que em van ajudar molt i com a jugadora m'agrada molt, llavors em quedo amb elles. En Fredo_Gijón pregunta què valores més a l'hora d'unir-te a un projecte esportiu? Bueno, jo crec que una de les coses que m'agrada o em crida més l'atenció és la part humana, no? Que no tot sigui potser
fitxo aquesta jugadora perquè m'han dit que és molt bona, ve dels Estats Units, tal i qual, no? També m'agrada una miqueta la part aquesta humana de saber que tindré bones companyes al costat i que, tot i que siguin molt bones, també que siguin bones persones, no? I que també apostin per la gent, la gent jove, la gent d'aquí, no? La gent nacional, jo crec que és un punt a favor que em crida molt l'atenció. I ho has trobat a Lugo, sí, no? Pel que dius. Sí. Malauradament, té curiositat per saber de quina de totes les teves victòries et sents més orgullosa, si em podries dir alguna. A veure, jo crec que no és un partit, sinó que és un fet el poder dedicar-me al bàsquet, és sens dubte la meva gran victòria. Però si haig d'escollir un partit, doncs em quedaria amb el de, sempre dic aquest, però és que és un dels millors, el guanyar la Lliga a Fontejau. Va ser una experiència brutal el guanyar davant de la nostra gent i també davant d'un rival que sempre ens trobàvem, llavors jo crec que és la millor. I la Ruti /6 vol saber quin ha estat el teu millor entrenador o entrenadora a nivell personal. A veure, jo sempre dic que de tots els entrenadors que he tingut ja m'hagi anat millor o pitjor, sempre m'emporto alguna cosa, però destacaria haver tingut el Rafa Delgado, el vaig tenir a la JET i és una persona des de l'any que ens va entrenar fins ara ha estat present amb mi en el sentit de que, estant a Girona sempre ha vingut als partits, m'he anat a jugar a Portugal europeu amb la selecció espanyola, ha vingut, és una persona que sempre m'acompanya i a nivell no ja d'entrenador sinó personal també, és una de les persones que m'emporto sobretot. Malena, ja finalment, per acabar aquesta entrevista, que estem supercontents que ens hagis concedit, el club de fans de la Rosó Buc, un de tots, a part de preguntar una mica com va per Lugo i això que ja ho hem estat xerrant, diu que et troben molt a faltar a l'Uni. Llavors, jo crec que està clar que t'has guanyat a l'afició de Fontejau i estem segurs des de l'últim quart que també et guanyaràs a la de l'Encino. I res, només ens queda donar-te les gràcies pel teu temps i desitjar-te moltíssima sort a la recta final de la Lliga, que ja queda poquet. Sí, sí, és que he vingut i al final només queden 2 mesos. Dintre d'una setmana jugarem la Copa i ja quedarà res. Però, moltíssimes gràcies per tots. També als que ens estan veient, ens han enviat preguntes i ha sigut un plaer i us estaré seguint sempre. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.